La igualadina Mireia Duran, que ocupava el número 14 de la llista de CiU a les eleccions municipals de l'any 2015, passarà a formar part del grup municipal del PDeCAT a l'Ajuntament d'Igualada, després de la marxa de la fins ara primera tinent d'alcalde, Àngel Chacón, que ha estat nomenada consellera d'Empresa i Coneixement. Duran, que entra al govern després que Jordi Segura, que ocupava el lloc precedent a la llista, hagi renunciat a incorporar-se al consistori, s'encarregarà d'una nova àrea d'acció del govern, que rebrà el nom de Barris i Civisme. Aquesta regidoria, aquesta nova regidoria, vol ser també un missatge d'aquest govern amb l'objectiu, com saben vostès, de fer una aposta amb la unitat de barris, atesa doncs, les demandes que tenim de diferents ciutadans i també degut a la voluntat d'aquest govern de millorar els llocs dels espais públics de la nostra ciutat, poder tenir una regidoria destacada en aquest àmbit. I l'altra banda que ens preocupa especialment és el civisme. Vostès saben que hem iniciat diverses campanyes en l'àmbit doncs, del civisme i volíem reforçar políticament aquesta vessant dedicant especialment a una regidoria que pugui doncs, donar-nos la seguretat de que els projectes que s'estan endegant acaben a bon port i, per tant, que la nostra ciutat sigui una ciutat millor després del pas de la Mireia pel nostre Ajuntament. Mireia Duran, de 38 anys, és diplomada en infermeria i màster en infermeria quirúrgica. Prendrà possessió de l'acta de regidora un cop la Junta Electoral emeti la corresponent acreditació i, a partir d'aquest moment, assumirà la nova regidoria. És un honor per mi doncs, poder treballar per la meva ciutat com a regidora una regidora de proximitat, com és això de barris i civisme, que penso que són temes molt importants i molt propers a la gent. Al proper ple municipal també es portaran a terme altres canvis en el cartipàs municipal, derivats de la marxa de Chacón, afectant a les tinences d'alcaldia i a diferents àrees de govern. D'una banda, Jordi Pont passarà a ser primer tinent d'alcalde, Fermí Capdevila, segon tinent d'alcalde, Carme Riera, tercera tinent d'alcalde i Patrícia Illa, quarta tinent d'alcalde. Patrícia Illa també passarà a ser regidora de Dinamització Econòmica, Ensenyament i Universitats, assumint parcel·les que fins ara portava Chacón i conservar-ne algunes que ja eren responsabilitat seva, com comerç o turisme. En canvi, les àrees d'infància i joventut passaran ara a mans de Carme Riera, que serà tinent d'alcalde d'Acció Social, Igualtat i Joventut.